Hola, què tal? Benvinguts a una nova edició del Pren la Nota. Fem un repàs a les activitats d'oci de cultura que podeu fer els propers dies. Comencem avui amb una taula rodona sobre el paper de la dona a la novel·la negra. I seran presents les escriptores Ana Maria de Villalonga, Susana Hernández, Montse San Juan i la cap de la Regió Policial Metropolitana Sud, Cristina Manresa. A la taula es parlarà, entre altres temes, sobre si ha canviat el paper de la dona a la novel·la criminal i si s'han superat els vells estereotips respecte a la dona en aquest àmbit. Abans d'això, es faran les presentacions dels llibres de novel·la negra La dona de gris, Cuentes pendientes, El misteri del bressol buit i La puta d'oros. A punt de cinema...